Estàs disposat a parlar? No. Estàs segur? Sí. Tu mateix vols aigua geladeta? No, només no, no. Parla, on estan? No t'ho diré. Doncs comença la guerra. No! Així és com pateixen els que no diuen les coses. Segueix. No t'ho diré mai. Molt bé. On està? No t'ho diré. On estan? Que no t'ho diré. Ho diguis. Mai. Aigua. Ben fresqueta pel cos. Vinga. Va. Més no. Per favor. Vols que agafi la pistoleta? No. Va, home, va, digue-ho. Mai. Pau. Digue'm on estan els llops. Fàstic. No t'ho diré mai. Ho has volgut? Mira què feia amb aquesta cosa que serveix per treure la pols. És fàstic. Sí? Doncs comença l'acció. Digue'm on estan, digue'm on estan! Que no! És que no sé què fem tu, eh? En Pau. Què, toro? Tu ho has volgut. Agafaré el ganivet. El veus, no? No et servirà de res saber on són. Ja ho saben, s'aniran a Palamós. Els destruiran el més ràpid possible. No serà possible, això. Sí.